Bueno, teníem 62 persones apuntades, però ens han avisat els de la casa Seat que com que ho hem fet gratis, dius, ostres, com que ho hem fet gratis vindran més. No, com que ho hem fet gratis doncs hi haurà molta gent que dirà, ai, quina mandra. Amb la qual cosa ens han dit que comptéssim amb unes 40 i pico persones, doncs, bueno, jo crec que ja són, quina hora és? Sí, jo crec que podem començar. 6:40, doncs... Tenim el vídeo en marxa, Àlex, o no? Vale. A veure, qui som, què fem aquí? Bueno, nosaltres la Nova Mobilitat, no sé si ens coneixeu tots. Potser sí. Sí? Sí? No? No sé. Jo sóc en Miquel, Bueno, amb en Martí vam començar fa 3 anys, això. Jo sóc el que em dedico a Cotxanum, tu, Martí. A la bateria. I aquest matí hem anat a un congrés de bateries que organitza una empresa xinesa aquí a Barcelona i hem après alguna... Jo he après alguna cosa de bateries, no sé si tu has après alguna cosa, Martí. Sí, hi havia temes molt interessants de mineria, reciclatge i coses així. I ja que estàvem aquí vam dir, hem de fer alguna cosa, hem de fer muntar un sarau, perquè hem fet podcast en directe a Múnich, a Stuttgart, aquí a Barcelona encara no l'havíem fet, i vam començar a mirar-ho, i com que amb aquests nois d'aquí vam fer un podcast en directe que se'ns va allargar molt un dia, ens ho vam passar bastant bé, vam dir, per què no el fem? A part, en Marc, ara que ara ho explicarà, en Marc i l'Àlex, però en Marc és el que realment s'ho va preparar, van fer un podcast de cotxe xinès i a mi em va agradar molt com ho va explicar, així que vam dir, va, muntem alguna cosa. Així que pels que no us coneguin, Marc, Àlex, presenteu-vos, qui sou, què és Foc a Terra? Vols parlar tu, que s'agrada el poc que diràs avui o no? Sí. És que estic com un peix fora de l'aigua, jo, saps, en aquest sector. Bueno, jo soc l'Àlex, soc CEO de Marsbase, una empresa, una consultora tecnològica, fem desenvolupament de software a mesura, amb la qual res a veure amb el tema dels cotxes i la mobilitat, però un dels meus side projects és fer un podcast que es diu Foc a Terra, amb el meu bon amic el Marc, que el fem des de fa 4 anys, i sí, me'n recordo d'aquella aliada que ens vau fer fa 2 o 3 anys, a la qual tenia l'excusa de fer-ho des de casa, aleshores, doncs, bueno, podies estar semidistret. Aquí no puc jugar a Pokémon mentre fem l'entrevista, o sigui que, bueno, farem el que podrem. I fins aquí les meves contribucions per avui. Per cert, m'agradaria escoltar aquest podcast perquè van fer algunes sentències d'IA sobre evolució del treball i tal, que estaria bé revisitar-les. O sigui, que si algun dia... Les tens apuntades? O no, però... No. M'ho volia preparar, però no m'he preparat. Jo d'aquell podcast l'únic que recordo és que jo el vam gravar com farà un parell d'anys o així, sí, no? Un parell d'anys, no? Sí, dos. I jo crec que tot el món de la intel·ligència artificial estava molt incipient, acabava de sortir igual ChatGPT, portava un anyet, una cosa així, i les marques de cotxes, les primeres, estaven fent com els primers pinillos per entendre, a veure com es podien integrar. I me'n recordo que de les primeres coses que vam veure va ser una nota de premsa de Mercedes que volia integrar ChatGPT dintre dels seus cotxes amb el sistema aquest, l'MBUX que tenen, o com es digui, i una de les primeres coses que volia fer era com que t'explicava les receptes de cuina que havies de fer a l'arribar a casa i tenir preguntes interessants, com preguntes profundes, allò, filosòfiques, mentre estaves arribant a casa amb el teu cotxe, que és de les últimes coses que voldries fer a la vida. I afortunadament crec que no ha sortit i crec que no hi ha res semblant, però em va fer gràcia que encara estàvem en aquestes. Doncs va ser amb aquest intercanvi d'idees amb Foc a Terra que vam també contraposar la part més d'automoció, no? On treballem en Miquel i jo, amb la part de no només intel·ligència artificial, sinó computer science en general, no? de computació, i per això crec que va ser una de les idees de dir, bueno, en el petit nucli de podcasts en català que tenim sobre tecnologia, doncs ens agradaria fer-los amb vosaltres aquí un podcast en directe, en públic, per parlar, doncs, principalment no només dels robotaxis, sinó de l'automoció, el tema dels cotxes elèctrics, el cotxe autònom i algun altre tema que sortirà avui, no? Em sembla? Sí, bueno, primer aquest títol, d'on surt aquest títol? Bé, no sé, Blade Runner, el llibre en què es ves Blade Runner, no? En què somien els androids en xais elèctrics, no? Doncs bé, aquest home, en Philip K. Dick, que vivia a Califòrnia i es fotia algun tripi, va escriure aquell llibre i va tenir una visió de Los Angeles l'any 2000 i pico, no sé quin any era, no? Després van fer la segona versió que era 2049, la primera no sé què era en 2011. Però la primera pel·lícula és dels anys... Ja, però la projecció era 2000. I llavors allà veien, doncs per una banda veia en Harrison Ford que es liava amb un robot, no? I avui què estem veient? Doncs, un dels casos durs que està creixent més és l'eròtica amb Grok i amb ChatGPT, és a dir, que estem anant cap allà. Veia molta pol·lució i un sempre gris i pluja, no sé si era pluja d'àcid o què, a Los Angeles, i veia cotxes que volaven.
I que estem veient cotxes, que estem començant a veure cotxes que volen, no? Xiaopeng inclueix drons. Elon Musk va comentar en el podcast de Joe Rogan l'altre dia que el Roadster serà un cotxe volador. Sí, i que el presentarà abans de final d'any, o sigui, abans del 2034. Vale? Exacte, around the corner. I això, i tenim el salt aquest que està portant la IA, en física la IA, i potser el cas més d'ús, més clar que tenim, que podem experimentar, és el cotxe autònom, i per tant el que hem volgut fer amb aquest títol que em vau deixar posar, que va ser una mica la fricada meva, que és connectar la ciència-ficció i on estem avui connectant vehicle autònom i tota l'energia que necessita la IA, no? És a dir, la transició... per una banda tenim la transició energètica cap a models més sostenibles a través del canvi climàtic i tota l'energia que necessita la IA, i per tant necessitem moltes bateries per a poder fer de buffer de tota aquesta energia sostenible que hem d'adquirir i gestionar cap a la xarxa, no? Què et sembla? Què et sembla el salt, el pont que he fet? T'has tirat de cap a la piscina. Però és sostenible, això? Què? La IA? Bueno, per fer les imatges aquestes com eren això del Ghibli i aquestes merdes, no sé si és molt sostenible, però hi ha coses que incrementen molt la productivitat, no? Hi ha coses que sí que són molt útils, no? No sé. Això és un tema que toca més aviat cap a vosaltres, no? I això de dir, és eficient la IA i la intel·ligència artificial i no, de fet no era el tema del podcast avui, Miquel? Quina és la pregunta exactament? La IA està anant cap a un punt que és incrementa la productivitat o només són joguets que... Gastar tokens. Que gastar tokens per res. Crec que ho comentàveu a l'últim podcast vostre, això, diria. Sí, o sigui, l'altra cosa que també comentaven, que també semblava interessant, era sobre el job displacement aquest, vull dir, com està apartant a la gent i que hi ha molta preocupació, sembla, per aquest tema, no? I portat, si vols, en el context dels robotaxis. De fet, l'altre dia escoltava una cosa que em sembla molt interessant i acabaré a la resposta a la pregunta, I és que estava i crec que va ser en el mateix podcast que mencionaves abans, en el món de la construcció hi havia gent que s'estava queixant, no?, perquè hi havia aparells que estaven automatitzant molt certes tasques que feien servir els obrers a l'hora d'excavar, construir, planificar, etc. No? I hi havia com com et diria, com un sentiment molt reaccionari contra aquesta idea, no? I l'altra persona li deia, no, escolta, si el problema és que ens carreguem a gent, escolta, igual seria ideal donar-los culleretes de cafè perquè facin els forats, no? Perquè si el que volem són portar a molta gent a la feina, no? Pues, escolta, com és que sí que poden fer servir un martell pneumàtic o una eina automatitzada i no poden fer servir una cullereta? Cony, això sí que emplearíem gent, joder, anirem tots a fer forats, no? D'aquesta manera, per contestar la teva pregunta, i si és una cosa o és eficient o l'altra treu gent de la força laboral, és inevitable. És a dir, és com la mítica carrera que ningú vol posar-se, però tots hi van, com si no, com aquests hyperscalers, que tots no tenen la decisió de dir no, jo no vull entrar en aquesta guerra, no? És a dir, és una que funciona en una direcció i no hi ha ningú que pugui apuntar cap a una altra. Però jo crec que, Àlex, ara et dono pas un segon. La pregunta era més aviat de dir volem que la intel·ligència artificial ens ajudi a ser més productius, que puguem fer les feines més eficientment, sigui la del cotxe autònom o sigui, jo què sé, fer una recepta de cuina que dèiem abans, no? Que sigui molt més fàcil, que ens ajudi a fer les feines pesades, no? Però si per fer això necessitem primer de tot invertir moltíssima energia en piscines per refrigerar els centres de computació, totes les plaques solars que hi puguin haver i tal, és realment sostenible això? Em sembla que anava per aquí més. Sí, però la teva línia argumental és tots els correus que has d'enviar són de feina. No. És a dir, no pots fer servir-ho per el correu electrònic, per l'oci, per exemple. O, no sé, tots els missatges que has d'enviar han de contribuir a incrementar el PIB de la societat. És a dir, bueno, o sigui, sí, té usos ociosos i estúpids, molts, potser més dels que hauria de tenir. Sí, no? I potser estem finançant una maquinària gegant que només acabarà per això, no? Per acabar de fer imatges precioses de la nostra cara. No ho sé, espero que hi hagi outcomes més interessants que aquests. De fet, clar, un dels punts aquí interessants és el de... Abans de tot, un petit prefaci, és que el tema de la IA ha estat traient llocs de feina des dels anys 80, el que passa que va deixar de ser IA per passar a ser machine learning durant una temporada, ha tornat a ser IA, ara el que parlem és d'IA generativa, abans eren uns altres tipus de models que estaven molt
afincats i reduïts a uns nínxols, que era com la recerca purament científica. Aleshores, clar, no arribava a ningú. Però, és a dir, la IA ja ha estat traient feina des de fa molt de temps. Què passa? Que ara crec que hem arribat a un punt en el que s'han adonat que semiaccidentalment hem arribat a fer uns casos d'ús o hem fet arribar la IA a la gran massa i han vist que fent-ho així i fent-la més accessible a tothom baixaran els costos, val? Perquè sobreproduint més gent contribuirà a projectes d'open source, més gent treballarà amb això, més feines qualificades, es pagarà millor, hi haurà més inversió, etc. I el fet de fer servir més aquesta tecnologia que costa moltíssim, i és el que deia Sam Altman, que diu, si poseu, sisplau, i sou superservicials o supereducats amb les IAs, és una putada, perquè a mi em gasta més electricitat, i quan diu a mi, és tots nosaltres, ho acabarem pagant a nivell de planeta, però és veritat que segurament això eficienta o fa que el procés en aquest sentit vagi molt més ràpid i les properes generacions cada cop seran més eficients i arribarà un punt en què diràs, ja no costa petabytes, petabats d'electricitat generar una puta imatge de la versió de Studio Ghibli de la teva família, no? Doncs ja està. Jo per si que sempre dic sisplau. Per si algun dia es torna en contra nostra, jo vull estar al cantó bo. Perquè saps? vas veure Pascal, Terminator, no? I sempre tens una mica... I després li dius gràcies o no? Sempre. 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 Jo seré de les últimes persones per les que vindrà. Seguríssim. Però avui estem envoltats de Cupras aquí i de cotxes molt xulos. Cupra Borns, Cupras Tabascans, Cupras Formentors. Tabascan? Fet a la Xina? Que a mi em molen bastant els Cupras, eh? Bueno, tu no pots dir res perquè tu treballes a BMW, però jo sí que puc. Volem començar per aquí, no? Per l'electrificació, per com està arribant el vehicle elèctric a Europa, a Catalunya, a Espanya en general. No? Des que vam començar el podcast el 2022, ha fet com a Europa va créixer una miqueta a 23, el 24 va caure i ara sembla que estem en un punt d'inflexió i està creixent a tota Europa i a Espanya en particular, que s'han duplicat el nombre de vendes de vehicles elèctrics en l'últim any. Tot i això, Espanya i Catalunya també està molt lluny de la mitjana europea. Portugal, que té un producte interior brut per càpita menor, té una penetració que és quasi el doble de vehicle elèctric que Catalunya, i per altra banda estem veient quantitat d'empreses xineses desembarcant, ho comentàveu en el vostre podcast, no? O Modas, no? Que era com un SUV, cotxes de lloguer que de fora van bona pinta, que tenen unes pantalles grans, que tenen bones capacitats i rebentant preus. Aquest vehicle xinès, Martí, està per acabar-se. Les taxes o els aranzels el frenaran. Jo crec que els cotxes xinesos, les marques de cotxes xinesos, moltes es quedaran. Igual que fa potser uns 20 i pico d'anys van arribar les marques coreanes, les marques japoneses, que abans no les coneixíem tant aquí, no? I quan van començar a venir... A mi em recorda una miqueta, fa 20 anys, clar, era molt jovenet jo, però em recorda aquella època de dir, ostres, ara vindran els japonesos i coreans i també se'ns menjaran al mercat. I sí, hi va haver un cert tant per cent doncs, que se'l van quedar, i ja està. Vull dir, s'ha quedat amb aquell tant per cent, ara no em facis dir les dades, i justament en parlàvem fa poc que si et mires les vendes dels cotxes més venuts a Espanya, per exemple, els últims 9 mesos, doncs sí que n'hi ha alguns que són els top 10, no? De cotxes de Toyota, Kia, estan en el top 10 de cotxes, sobretot cotxes elèctrics i híbrids, estan allà dalt, no? BYD és l'elèctric més venut a Espanya ara mateix, i del top 10 de vehicles fabricats a Europa o de productors europeus, que hi ha? Hi ha un Seat, un Volkswagen i para de comptar. I Renault. Un bon Dacia, també. Un Dacia, sí. A veure, és que Espanya és un bon lloc per fer aquest tipus de coses, perquè és un país que no té apego a cap marca, perquè no té una fabricació pròpia molt arrelada, com podria tenir Alemanya o inclús Itàlia, inclús França. Després, especialment atractiva pels xinesos, perquè recordo llegir que el 80% dels cotxes que es venen a Espanya valen menys de 30.000 euros, més si treus els que venen de renting i de leasing, és a dir, és una barbaritat si treus aquesta xifra de l'equació.
no m'apreteu amb els números perquè jo no sóc el que en sap de cotxes, són ells. Nosaltres dos venim aquí a parlar de tecnologia i coses d'aquestes. No, però la intro que va ser el teu podcast, que m'agrada molt, de la transició del model clàssic de vehicle al model actual, si la poguessis tornar a fer. A veure, no la puc tornar a fer perquè, o sigui, tu dius que era una intro, però li vaig estar menjant el cap, o sigui, durant 30 minuts, jo crec. Jo crec que et vas marxar i llavors vas tornar al cap de mitja hora i ja està. Marc, resumeix, sisplau, perquè si no se'ns acabarà el podcast. No, clar, és que tinc que fer memòria del que vaig dir, O sigui, bàsicament el que estava dient és que històricament a Europa hem tingut o hem viscut en una espècie de limbo molt interessant. És a dir, absolutament totes les coses que utilitzem, per lo general, fan servir un motor elèctric, en general. La nevera, la rentadora... Jo no veig motors de combustió en aquests dispositius. Llavors, els bufadors de fulles aquests encara són de combustió, És cert, és cert. Sí, podem parlar per què, però no ve però no em distreguis. Llavors, això, fins a dia d'avui, a la indústria europea li ha funcionat molt bé perquè tota la seva indústria s'ha enfocat en una peça de tecnologia molt curiosa i jo penso només comparable a un rellotge mecànic que ha sigut el motor de combustió. I això l'ha protegit d'una manera increïble. I a sobre, no només l'ha protegit, sinó que ha estructurat tota la cadena de valor al voltant d'aquesta peça. És a dir, hi havia alguns que sabien fer aquest component, que era el motor de combustió, i tota la resta s'acomodava a ells. I quan dic tota la resta em refereixo a que si els elevalunes, el xip que portava no sé, vull dir, els limpiaparabrises, totes aquestes coses eren coses subaccessòries. I, ho estic intentant resumir, per algun motiu, i jo crec que aquest motiu inicialment es va dir Tesla, va aparèixer una cosa que va ser un senyor que va dir, escolta, jo crec que aquests cotxes es poden fabricar amb un motor elèctric. Llavors, això competia absolutament de manera obliqua amb com funcionaven aquests vehicles. Per què? Perquè la cosa que el protegia era una cosa que en aquest nou paradigma no valia absolutament per res. És a dir, l'única cosa que et serveix a l'hora de fer un cotxe elèctric, bàsicament és la tecnologia de les bateries i la integració dels microchips. És a dir, un cotxe que porta una sola unitat de computació central, sobre tota la qual funciona la resta d'accessoris, és aquest pel motiu pels quals quan van haver-hi els trencaments de la cadena logística durant l'època del Covid, va afectar totes les marques menys a Tesla, perquè a Tesla no li feien falta. Però què passava? Que tenies cents i cents de cotxes europeus parats al final de la línia de producció perquè a un li faltava el microchip m'ho invento, el controlador de la pressió dels pneumàtics. A l'altre li faltava el controlador de la reclinació dels seients. Són tonteries que al final han creat una cadena de valor en el sector industrial alemany, en aquest cas europeu, digue'l com vulguis, que ja no són vàlides en aquest nou paradigma. He intentat resumir-ho molt, vale? No, superbé. A mi m'agrada molt. Podria seguir escoltant-te. I a partir d'aquí passem a bateries, Martí? Passem a bateries. Què hem après avui? Aquest matí? Avui hem parlat molt de la mineria, d'on ve el liti, no? D'on ve... on es fa no només el liti, l'extracció del liti, perquè vull dir, hi ha contínuament notícies que diu, ostres, doncs han trobat un jaciment de liti, no sé, a Afganistan o a no sé on, al Perú o no sé on. Una cosa és on hi ha les mines de liti i després el que hem après avui, sobretot, és qui té la majoria, el 90% de refineries de liti, o en el que es converteix el liti després en hidròxid de liti, que és el que s'utilitza per les bateries, no? Que és sobretot el que s'utilitza per als càtodes de les bateries de liti i després altres, també em sembla que ens explicaven que és una de les parts que s'afegeix després a l'electròlit, de les bateries. I el 90% estan a la Xina, no? I llavors deia, ostres, i com ho podem canviar això? Bueno, doncs hi ha diverses maneres. Diu, per una banda, estem intentant que Europa aconsegueixi, ja que no tenim ni les mines ni el refinament, diu, bueno, doncs potser podríem començar amb el reciclatge. Diu, bueno, però què recicles? Quines bateries recicles? Si encara no tenim prous cotxes, no?, per reciclar, o prous bateries prou velles perquè després s'hagin de reciclar. Diu, bueno, això és una aposta de futur. Vale. I a part, doncs, tota la part de doncs el que no em sortirà la paraula en català, però l'escrap, no? Les deixalles de la producció, si hi ha proves i tot el que sobra,
després reciclatge, diu aquesta serà la nostra mina, serà la mina europea, de dir tot el que siguin deixalles o bateries velles, després reciclar-les i d'aquestes bateries reciclades, doncs el material que ens sobrarà, aquest el podrem tornar a entrar dins del cicle, no? I era li deien un close loop, no? un cicle tancat per reutilitzar els materials, el liti, però també el níquel, el cobalt, el manganès, per reutilitzar-los, no? Perquè diu, però clar, això no serà més barat que agafar-ho de la terra, no? Per començar. Diu, no, segur que no, però tindrà potser menys petjada de carboni, no? Perquè extreure el liti i després fer ara em sortirà el refinament. És complicat, és energèticament exhaustiu, no? I això qui ho paga? I qui ho paga? Bueno, O sigui, ja... el problema és qui paga la petjada de carboni. De moment la paguem poqueta, no? Si seguim extraient minerals així a punta pala ni que siguin de la Xina, també ho pagarem tots, al cap i a la fi, no? La petjada de CO2 la paguem tots. Ja, però tenir una regulació global per això és com... És no sé, jo el que avui he sentit també és que empreses que han invertit molt per tenir una cadena de valor 100% verda i diuen, perquè Europa fa uns anys es va posicionar de que faria un New Green Deal i seria gran verda i tot s'ha quedat només en paraules i ara mateix no hi ha la regulació i empreses que estan allà invertides i no poden escalar perquè això no arriba. Perquè això no arriba i perquè al cap i a la fi els clients, m'agafo tots els clients, doncs ens costa haver de pagar el doble per un cotxe que la petjada de carboni sigui mínima o que les bateries, en comptes de venir de Guangzhou, vinguin doncs, de Sagunt, no? I aquest és el gran dilema de dir, bueno, com aconseguirem que els costos de producció, tot i ser produïts a Europa i amb menys petjada de carboni i tot això, doncs tot i així siguin competitius perquè el client final al final digui, bueno, doncs em val la pena pagar potser no el doble, però potser un 10% més i pel fet de que sigui aquí, no? I aquí és on tu i jo discrepem bastant. Perquè per mi la regulació ha de ser, es fa servir per accelerar, per coses que a curt termini no són a la compte de resultats no són tan positives, però que a llarg termini són positives per Europa i per al medi ambient. Per això la regulació d'aturar la venda de cotxes amb motors de combustió interna el 2035 i per l'altre punt deia el mes de, anem una mica més a poc, no fos cas que les empreses europees no tinguin tants guanys els pròxims anys, frenem una mica i després ja veurem. Però si la Xina ja ha passat de llarg. Si frenem ara, què farem? O sigui, discrepem en moltes coses, Miquel. Però ara el que estava parlant és de dir, bueno, com hem de ser, de mantenir les regulacions fixes i de dir, bueno, i l'impacte que hi haurà tant econòmic a les empreses, però també social, perquè si les empreses europees diuen, hòstia, fer bateries a Europa no ens surt a compte, fer cotxes elèctrics no ens està sortint a compte, què passarà? Bueno, perquè són massa cars, però ara estan arribant a un punt en què... No només perquè està massa car, sinó perquè si a la Xina es fan més baratos o com a mínim ens els venen més baratos, les empreses europees potser algun dia diran doncs no em surt a compte fer-ho, no ho sé. I llavors en això sí que discrepem en el sentit de dir, bueno, espavileu empreses europees, dius sí, però al cap i a la fi és un peix que es mossega la cua, diu espavileu, diu vale, invertim. I jo em miro els últims 5 anys, 10 anys, i dius, ostres, les empreses europees, n'hi han hagut moltes que han apostat per cotxe elèctric. Volkswagen va apostar per el cotxe elèctric. Després del 2016, amb l'escàndol de dièsel i no sé què, van dir, cotxe elèctric 100%. Què ha passat? Se l'han fotut de morros. Però ara estan començant a regular els fluids. Però vull dir que... Però crec que estem fent... Potser que dic alguna cosa. No, molt bé, vull dir que per mi podeu seguir. Està bé, perquè l'Àlex li estava corrent el temps, no estava dient res, jo estava a punt de passar el podcast sencer. Qui és el tecnooptimista dels dos? Àlex. Qui és el tecnooptimista dels dos? Diria que jo. Ets tu, O sigui, el que dius, escolta, a la puta merda, o sigui, a la merda, el Green Deal tira i això ja ho arreglaran els nostres fills. No. Jo soc d'aquests, també, Ah, vale. No, sí. Bueno, tu no en tindràs, cabron. Clar. Aviam, no ben bé. Jo crec que el Green Deal és una oportunitat d'Europa per posicionar-se en alguna cosa,
Però per altra banda estic a favor de l'energia nuclear, o sigui que estic una mica aquí en terra de ningú. Uau. No, però em sembla una visió molt compatible. Digues. No, jo anava a fer-vos un comentari, no? Perquè al final el sector automobilístic és una indústria que porta molts anys, no? Arriba un punt en què igual t'has de donar compte que la Xina ja t'ha passat per la dreta i has de fer un pensament de dir, escolta, potser és l'hora de desballestar tot el que tenim i centrar-nos en un altre punt de la cadena de valor. No sé si és molt derrotista. Dediquem-nos a la IA. No a la IA, però sí que, a veure, al final la cadena de valor és molt gran. Pots dedicar-te només al tema dels serveis, pots dedicar-te al tema de complementarietat, etc. Dius, igual és una guerra perduda. El turisme. Dediquem-nos al turisme. És que No aquí ho sé. se'ns dona bé turisme, No ho sé. bars i museus, eh? Seria com el tercer sector. Aleshores, no, jo per això era una pregunta que tenia. L'altra, que era un punt molt interessant que comentàveu, que era el tema aquest de l'eficiència, que dius, hòstia, aquí la gent no està disposada a pagar el doble per tenir una cosa amb petjada verda, no? Diguem en aquest sentit. No, perquè jo crec que també, i vull tenir una miqueta la vostra opinió, de que crec que ha passat una miqueta el símbol d'estatus que et dona contribuir a un millor planeta. És a dir, durant els últims 15 o 20 anys estava percebut socialment molt millor dir, no, és que jo ara faig coses per contribuir al planeta i tal. I jo crec que ara, jo ho estic percebent amb moltes marques i moltes dinàmiques de societat, inclús a nivell de color polític, de dir, ja el tema de contribuir al planeta s'està veient que ja no és tan interessant. I aleshores, així com a nivell micro, tu pots dir, hi ha molta gent que paga el Marc, compra l'ametller perquè el fa sentir millor, li agrada més, però a part, pagar una miqueta millor perquè és més ecològic. Ens sponsoritza l'ametller, ara? No ens sponsoritzava, però bueno, està bé que ho diguis també, vale, disclaimer, està bé que ho diguis. Clar, amb un cotxe, el delta és molt gran, el de dir, hòstia, puc comprar un cotxe que faci una pol·lució de l'hòstia, o un cotxe que sigui supergreen, tal. Home, potser pagar 50.000 euros de més, no sé si em compensa l'estatus que em dona, no? Aleshores, aquesta percepció, cada cop, la meva impressió és que importa menys. No? I així que ara està tornant una miqueta d'allò de dir, prendre per cul tot, i inclús el color de Tesla ha canviat. Així, quan abans, i de fet el Marc ho comentava en un dels episodis, no? Si Tesla va fotre un tret al peu perquè històricament el seu comprador era votant demòcrata, perquè era positiu pel planeta, era elèctric, era no sé què, no sé quantos, de cop i volta s'alinea amb Trump i diu, el teu votant està a l'altre cantó. Ja diuen, doncs fotem el Cybertruck, no? Fotem un vehicle per... com es diu això? Per als Rednecks. Rednecks, correcte. Per rednecks, ara de cop i volta anem a llançar cotxes a l'espai... Bueno, a veure, jo tinc un comentari sobre això, i és que no sé si estem barrejant causa o conseqüència. És a dir, no, cuidat. Caos o conseqüència, vols dir, no? Perquè en el cas de... No, causa o conseqüència. No. És a dir, Tesla històricament havia sigut el cotxe de l'esquerra guai mega progre fins que de cop, algú va decidir que aquell cotxe ja no era esquerra i mega progre i ara tenir-lo era el dimoni. O sigui, hi ha aquelles pegatines de hosti, jo me'l vaig comprar abans de que fos un nazi. Bueno. O sigui, això és hipocresia del comprador en el meu ideari, O sigui, no té res a veure amb la marca. Bueno, va començar Joe Biden quan no va convidar Elon Musk a la trobada de constructors elèctrics, no? Va portar Ford, GM i no Tesla, i aquí va ser quan ja va dir, a partir d'ara la penso liar pardíssima, i bueno, les conseqüències que té, no? Sí, però em refereixo a que socialment el cotxe ara estigui percebut d'una manera o d'una altra, o sigui, el cotxe és exactament el mateix, contamina exactament el mateix i té la mateixa petjada abans i després de que suposadament es tornés boig. Però jo crec que això és la diferència entre la tecnologia i la marca, no? Vull dir, la marca Tesla està atacada des de que Elon Musk es va liar d'aquesta manera tan bèstia amb Trump, no? Que Trump, en la mateixa frase, vull dir, ara deies, és que ara ja no és tan guai està a favor del medi ambient i no sé què. Jo crec que és l'efecte Trump. Trump ha impulsat de que ara ja no sigui tan guai. I tothom diu, bueno, potser és que no ens ho podem permetre de ser tan moderns i tan ecologistes, no? I és justament això, el canvi de paradigma de dir, ostres, els cotxes elèctrics segueixen sent igual de bons que fa 5 anys. Però ara de cop i volta sembla doncs, això, que hem de mirar més la pela, hem de mirar més les bateries xineses són dolentes, no sé què, i aquí és on avui n'hem après de dir, ostres, no, igualment, independentment del que hi hagi, el color polític que hi pugui haver avui, que d'aquí 5 anys segurament serà diferent, esperem-ho, com a mínim, jo crec que la tecnologia ha de seguir endavant, i la tecnologia, i amb això no discrepem, Miquel, la tecnologia, per mi, el cotxe elèctric és l'opció més avançada. Ara, també s'ha de mirar, aviam, quant públic, quants clients estan disposats a passar aquesta tecnologia. Cada cop n'hi ha més, ho estem veient amb les vendes,
i cada cop veiem més empreses, no només xineses, coi, és que s'ha de dir les coses per al seu nom, no només Tesla, les empreses europees, occidentals, també estan apostant per al cotxe elèctric. Què passa? Que tenen una motxilla a l'esquena, doncs que era la que deies tu, Marc, de dir, amb el motor de combustió, amb tota la cadena de valor que hi ha darrere, i amb totes les empresetes que es dediquen a fer cargols i tubs per al motor de combustió, que totes aquestes empreses han de fer una revolució, han de fer un canvi brutal, i no és el mateix que canviar de Polaroid a un mòbil, no, eren dues branques diferents, no? De la Polaroid a una càmera digital o del telèfon de tecles al telèfon, a l'smartphone, no? Jo crec que és un canvi molt més bèstia, que comporta molta més infraestructura, miro cap allà baix, no? Tota la part d'infraestructura elèctrica, vull dir, no és el mateix un carregador de mòbil que els carregadors que tenim per la ciutat, per tot arreu, ha d'estar tot ben repartit, i s'està avançant molt, però és un canvi que dura anys, i no només 2-3 anys, sinó 10, 15, 20. A la Xina van més ràpid. No? A la Xina van més ràpid, en certa manera, però a la Xina també van més ràpid en tornar enrere. A la Xina van començar venent cotxes elèctrics a punta pala, per dir alguna cosa, són híbrids a base de donar matrícules gratuïtes a la gent que es comprava el cotxe elèctric, i el que es volia comprar un cotxe de combustió havia de pagar 100.000 euros de matrícula. Ara, vull dir, a cada ciutat era diferent, però hi havia I sobretot esperar. I esperar, o que no et podies comprar un cotxe si no era elèctric, no? I en canvi s'ha vist els últims 2-3 anys que la gent estan tornant cap al cotxe, no dic de combustió, però el que n'hi diuen el range extender, que té una part elèctrica, però també porta un motor de combustió, per si de cas els carregadors estan tots plens perquè és la Golden Week i tots se'n van de vacances i tots se'n van a 300-500 quilòmetres d'on viuen i s'estan allà, doncs el que vam veure a València, no? L'any passat, em sembla que era, hores i hores esperant per poder carregar el seu cotxe. I ara doncs, hi ha una oferta molt forta, no de cotxes de combustió, però cotxes híbrids endollables i el que n'hi diuen range extender, és a dir, porta una bateria i un motoret, potser en alguns més gros, més petit, per, si no trobes un punt de càrrega, com a mínim seguir 200-300 quilòmetres amb un motor de combustió. Sí, en aquest sentit m'agrada molt quan hem parlat avui amb el CEO de Santana Motors, que és l'empresa mítica Andalusia que havia portat el Land Rover i l'havia fet aquí a Espanya, i el Suzuki Santanas, i ara agafen tecnologia xinesa de Dongfeng, molt pragmàtic, i fan un pick-up truck o un SUV endollable, no? I, és a dir, un producte que pinta molt bé, amb molta menys inversió que el que fa un Rivian o una empresa que ho vol fer tot ells mateixos, és a dir, aprofitar-te de que la tecnologia puntera avui, els que són els millors fent això són els xinesos. Per tant, aliat amb ells, aprofita't del moment en què ells volen arribar aquí i fes productes que són atractius, i si pots aprofitar per crear centres d'R&D aquí, aprendre una mica dels que ells fan i crear el següent salt tecnològic en aquí, no? Pues, jo crec que és la solució correcta. No protegir-te com als Estats Units i fer que els teus cotxes els fas només pel teu propi mercat, que al final no ets competitiu enlloc, no aprens res del que la Xina, que ara són el número 1, no? Per tant, a mi em sembla això, el que també hem vist avui és això, que la col·laboració amb empreses xineses et pot aportar un salt i, de fet, molt de valor a la societat també, no? No, però tu, Martí, abans estàs comentant això, que s'està tancant el gap entre les marques eminentment elèctriques i el sector europeu, que havia fet una mica de tot. I per mi aquest és el problema, com la idea aquesta de voler fer una mica de tot. O sigui, a mi de petit em van explicar que no es poden guanyar totes les guerres, ¿vale? Tu t'havies de centrar en alguna cosa, ¿vale? Vull dir, no podia ser el més guapo, el més llest, el més alt, el més fort, no podia ser tot, havies de triar alguna cosa. I jo miro aquí, aixeco el cap i veig allà 2 cotxes elèctrics, un híbrid endollable i un gasolina. Llavors jo penso, a veure, fill meu, no pots guanyar tot a la vida. Llavors, jo penso que una de les... possiblement una de les falles o un dels errors històrics de la indústria europea ha estat el tenir un llegat molt gran centrat en una manera de fer les coses de tota la vida i voler adaptar això amb els nous temps, que són aquells d'allà, i el que tens és una espècie de barreja molt estranya que no s'entén i que no competeix ni amb els millors elèctrics ni amb els millors gasolines. I no sé per què t'està dient això, però és important mencionar. Però això pot ser perquè siguin marques de gran consum. Jo no sé, o sigui, jo no tinc ni idea de com les estratègies de cada un, però igual penso
grans marques tipus Seat, en aquest sentit, Volkswagen i tal, que igual tenen molts més ideal customer profile, no? Que dius, bueno, nosaltres ja tenim la nostra base aquesta, però també sabem que el públic més jove el tenim amb aquest submarca de cotxe, etc. No sé si Rolls-Royce té una estratègia elèctrica perquè igual els és una polla. La té. Ojo, Espera. Rolls-Royce, grup BMW. No tinc ni idea. Són No elèctrics. sabia ni què era això, vull dir que... No només grup BMW, sinó, perquè ho sapigueu, és qui té ja ho diré bé, és la mitjana de comprador més baixa entre totes les marques. Molt interessant aquesta dada, Val. O sigui, no la mediana, la mitjana, sinó... Clar, perquè tu... Sí, però de tamany de cartera no. Això, No. Jo vull saber això. És aquest el punt. O sigui, perquè què passa? Que generalment els samples, com es diuen, les mostres petites tendeixen a donar resultats molt extrems, no? Llavors, el cas de Rolls-Royce és un cas molt curiós perquè ven molts pocs cotxes i la majoria d'ells els ven a exemples. Princes àrabs o... Princes àrabs, jugadors futbolistes, influencers, bla, bla. Llavors, què passa? Que Ja regalats, no? Que la seva... Bueno, comprats, home, són comprats. Aquesta gent compra. La seva mitja edat de compra és molt baixa perquè són aquests que tiren la mitja cap a baix. És molt curiós. La mitjana sí, però vull dir que a nivell adquisitiu és un... És un target molt alt. Clar, sí, jo de l'edat. No, però el que em referia és que has fet... I torno al que estaves dient abans, que has fet servir un adjectiu... No, vull dir que jo per això deia que aquesta en concret potser només té un tipus de cotxe, per dir alguna cosa, que diuen l'estratègia és aquesta, i no anem a fer híbrid, anem a fer elèctric, anem a fer no sé què. Sí, i de fet és un molt bon punt, però és que has fet servir un adjectiu per qualificar a Seat i totes aquestes grans marques. I jo això ho poso en dubte. Sí. És a dir, no... Més gran marca. No, clar, no és gran marca, és una marca històrica. Correcte. Però clar, a dia d'avui, tan representativa, no ho tinc tan clar. No. Cupra està molt ben posicionat dintre del... Avui sí que està molt ben posicionat. Els jugadors del Barça porten, no? Vull dir que... Mira, sí. No, però en quant a... I segur que el paguen, també. No sé si ens estem despistant una mica, Sí. Bueno, jo he vingut a això. Sembla que hem perdut la meitat del públic pel camí, però perdoneu-nos. Jo el que volia dir, una cosa que has dit tu, Marc, i que jo també tenia l'opinió de dir, bueno, la visió clara és que el futur ha de ser elèctric. Bueno, el present, hi ha gent que diu el present és elèctric. Sí, el present és elèctric, però si et mires el parc mòbil o les vendes, no ho és del tot, no? Hi ha un tant per cent, dins d'Europa doncs varia en les vendes mensuals entre un 10 i un 30% aproximadament, no? De les vendes actuals. L'altra cosa és el parc mòbil que tens amb cotxes, sobretot aquí a Espanya, de més de 10 i 15 anys d'antiguitat, no? I llavors dius, bueno, quina és l'oferta de les marques, no? Diu, tens una estratègia ben clara, i jo també era de l'estratègia o de la idea personal de dir, aposta per al cotxe elèctric, potser una mica d'híbrid endollable o range extender, digue-li com vulguis, però clarament aquesta és l'opció futura i dedica't a això. I, bueno, hi ha certa gent que m'han dit, no, oferim-ho tot i deixem que triï el client, no? El client ha de triar i dona-li a oferir benzina, dièsel, híbrid, elèctric pur, fins i tot potser si m'apures hidrogen, no? I l'empresa per la que treballo, que es diu BMW, li va posar un títol, li va dir The Power of Choice. I jo pensava, però això, desenvolupar totes aquestes variants, primer és molt més costós, no? Perquè estàs fent el mateix cotxe amb tots els powertrains, amb tot el tren de potència de totes aquestes variants. I jo pensava, això és una bogeria. Doncs a nivell de cotxes de premium, BMW és el que està venent més cotxes elèctrics. O sigui, en comparació amb tant per cent, els que no han dit, no, només farem elèctric i tal, en comparació amb potser Mercedes i altres empreses premium, doncs BMW és el que els està sortint l'electrificació millor, que jo encara no ho entenc. I crec que ve una miqueta també del fet de dir, deixa que triïn, no? La llibertat de triar. La llibertat de triar és un bé molt europeu, no? No és un bé... És més americà que europeu, no? Americà, no, però... Bueno, però potser no és xinès, diguem-ne. No és tan xinès, com a mínim. I per això dic, i tot i així, aquest bé, i per això aquesta discussió, i jo crec que la discussió la seguirem tenint, el 2035 s'ha de prohibir directament els motors de combustió? Home, si fos per mi, a títol personal, diria sí, fes-ho. Què passa? Doncs que les vendes de cotxe elèctric els últims 5 anys no han crescut com haurien de créixer perquè el 2035 tanquéssim la barraqueta dels motors de combustió. I això s'està veient no només a Europa,
Vull dir, ja et dic, a la Xina estan fent el mateix. Diu, sí, només cotxe elèctric. Bueno, potser un híbrid endollable també, o potser, m'entens? Vull dir que al cap i a la fi s'ha de trobar el punt mig entre l'objectiu ecològic i l'objectiu tecnològic, i l'altre és el que és realment factible per mercat. Factible, a priori pot semblar que no, si ho forces, doncs al final es troben camins. Però bé, jo crec que, i aquí ja no cal que seguim, en aquesta direcció, em deixeu parlar de cotxe autònom una mica o no? I què hi ha del cotxe autònom? Ara no sé com entrar-hi. Però bé, s'ha d'obligar... Tu imagina que diguessin, a partir del 2035 no hi haurà cap cotxe que no sigui autònom. Doncs en Quique seria supercontent. Sí. Perquè no s'hauria de treure el carnet. No, però tu imagina't que t'obliguessin a que tots els cotxes a partir de 2035 que no hi hagués cap canvi de marxes manual, per dir-te alguna cosa. No? Podria ser una opció. Bueno. Diu, està prohibit que hi hagi canvis de caixa manual perquè està vist que el canvi de caixa és manual, el canvi de... Ho dic bé, això? No sé si ho dic en català. Caixa de canvi. Canvi de caixa. És menys eficient, no? És menys eficient i és perillós perquè si et concentres en apretar l'embrague i no sé què, te la fotràs. Està clar que el cotxe autònom és més segur, no? Waymo ha presentat xifres que tenen un 90% menys d'accidents que els humans, no? No veuen alcohol, no miren el mòbil. Podria ser, si hi hagués la voluntat política, podria ser dir, si vols anar amb cotxe, tu mateix... Però aquesta és la discussió, no em discuteixis la prohibició del motor de combustió, discuteixen per què no és obligatori a partir del 2035 que siguin tots els cotxes autònoms. El canvi climàtic, no sé qui mata més gent, el canvi climàtic o els accidents de cotxe. Bueno. Estem allà. No, aviam, el comentari sobre el cotxe autònom és que arriba o no arriba, no? Elon Musk porta des del 2015 dient que està around the corner, no? Ja el tenim aquí, el robotaxi. Ara ha llançat alguna cosa als Estats Units que veurem com a escala. Jo crec que una solució només amb càmeres funciona molt bé i és una solució que és molt bona quan fa bon temps i quan la llum és bona, però de nit jo no aniria un cotxe autònom de nit que només tingui càmeres, perquè hi ha quantitat de casos i vídeos en què veus que si el sol està baix o si no hi ha imatge i tens un camió creuat a l'autopista, només amb càmeres això fallarà. Aquesta és una part de la discussió que hi ha, no? L'altra part és model clàssic, que és el que està fent Waymo, que necessites mapes d'alta definició, necessites un cost d'operació molt alt per tenir aquests mapes d'alta definició actualitzats de la zona en què estàs operant i necessites un cost d'unitat també alt perquè tens molts sensors, molta computació, per tant l'escala d'aquestes solucions està tardant moltíssim, no? El que semblava que havíem de tenir cotxes autònoms fa anys ja i que estan tardant molt més a arribar. Ara sí que estem veient que escalen i els veurem a Londres l'any que ve, si tot va bé, amb Waymo, amb Uber i Wave. Per una banda, gràcies a noves empreses que estan portant models d'intel·ligència artificial end-to-end, és a dir, des del píxel de la càmera o el bit que et ve del radar fins a la direcció en què ha d'anar el vehicle, no? I és una mica també el que està fent Tesla des d'un altre punt de vista. I això sí que ho està accelerant i sembla que finalment ho tindrem a Europa i ojalà a Barcelona, que seria un lloc perfecte per tenir cotxes autònoms també. Però també dependrà de la voluntat política a Europa en quant a regular tot això, a permetre cotxes que no tinguin un conductor, tot i que són demostrat molt més segurs que quan hi ha un conductor a darrere, no? Primer, per part política, no? Si hi ha voluntat política, si la regulació ho permet, però també, al cap i a la fi, si els clients, si el públic hi està disposat, no? Vull dir, San Francisco, Àlex, tu hi ets sovint a San Francisco, hi ha hagut manifestacions, gent posant un cono a sobre el cotxe perquè el cono el detectava com no podia seguir conduint, no? Per què? Perquè la gent n'estan farts de que els cotxes de Waymo, els cotxes autònoms, estiguin col·lapsant la ciutat. Bueno. Perquè és una imatge contra la tecnologia, contra la IA, no? Contra els robots que venen a treure'ns la feina, no perquè siguin pitjors pel trànsit. No, també això és un posicionament polític, però també hi ha la part aquesta que, extrapolant-ho aquí, els repartidors de Globo repartit per totes les places de Barcelona i ocupant els carrils bici i els bancs i tot això, que al final molesten. Vull dir que en realitat estàs traient espai públic per un benefici privat. Val? O sigui, és el que diem sempre de capitalitzar els guanys, socialitzar les pèrdues i els costos. No? O sigui, que hi ha una part de posicionament. Teniu la raó els dos, en aquest sentit, que el tema de Waymo, allà hi ha molta ambivalència, hi ha gent que lluita per una cosa i una altra per una altra.
A veure, pots girar l'argument també. Podries dir que si no funcionen és només per un motiu. És a dir, la tecnologia està allà, el problema som nosaltres. És a dir, aquests cotxes, si no hi haguessin persones conduint, funcionarien perfectament. No tindrien ni un sol accident. Funcionarien igual que un router. És a dir, això és un problema que vam solventar als anys 70 amb el TCP/IP. I al carrer funcionaria exactament igual si tots els vehicles fossin autònoms. El problema és que han de conviure amb nosaltres, que som una mica capullos conduint. Tot Bueno, els problemes no eren només humans, Estàvem parlant de que el cotxe, per exemple, s'havia quedat enfangat en un lloc on estaven asfaltant i no havia detectat que ho estaven Estic d'acord, asfaltant. però vull dir... Són molts Però exemples que hi ha hagut. el que no pots fer és Premsa groga. apologia d'una anècdota. Llavors, a veure... Hi ha molt populisme amb això. anecdata. Hi ha molt populisme amb això i s'està utilitzant. Hòstia, no, ara passa el que passava fa 10 anys amb hòstia, un conductor d'Uber ha violat no sé què o ha atropellat no sé quantos. Comparo amb tots els altres taxistes o altres conductors que ho fan, però vas a buscar el d'Uber perquè és sensacionalisme de dir és la marca que ara representa el progrés i que et donarà més visites i tal. Vull dir que hi ha un tema de periodisme que és molt perillós aquí, que també, vull dir que a veure em posen el foc i ara estan posant en Waymo, però és el que dius tu, vull dir que al final si tens 90% menys d'accidents, per què has d'anar a publicar aquest? Publica les s'ha de mirar, tenim molt poc pensament crític i no anem a mirar qui ha fet aquests articles, igual que els continguts patrocinats dintre de diaris i publicacions que després dius, qui ha posat això? Diu, bueno, potser una asseguradora, saps? O algun altre tipus d'empresa que l'estudio, no sé què, vas a buscar qui ha fet aquest estudi, qui ha posat la pasta darrere i generalment trobes coses. Sí, el que comentaves tu de socialitzar les pèrdues. Home, el cotxe autònom es porta cap a un futur en què en zones urbanes no cal que hi hagi cotxe privat. És a dir, tota la zona on tens tots els aparcaments, cotxes bloquejant espai, estructures de metall bloquejant espai el 95% del temps, ja no hi han de ser. Per tant, això és un gran benefici social, no? A mig termini poder sí que hi ha una pèrdua. No, la pèrdua aquí hi ha la clàssica que, per exemple, hi ha amb els taxis, per exemple, és el tema de taxi que no està ocupat, que en realitat està contaminant i ocupant espai de trànsit, no? En aquest sentit, el cotxe privat està ocupant espai que està aparcat pel carrer. Vull dir que sí. Però aquí tens un bon punt. Hi ha ineficiències. I és el de com es giren aquestes ineficiències quan tens un cotxe autònom. És a dir, perquè si ho poses en termes d'amortització, si un cotxe autònom té un cost fix molt gran, és a dir, el cotxe en si, amb tot el seu equipament, val molts diners, però, en canvi, marginalment, el fet de que operi és pràcticament gratuït, perquè suposem que és elèctric i que no porta conductor, per tant, fer-lo córrer no té pràcticament un cost. A mi això, a què em recorda? Doncs a mi això em recorda l'energia nuclear, és a dir, un cost fix molt elevat, però una planta que sempre ha d'estar funcionant. Però, en canvi, sobre aquest argumentari de no, és que això traurà feina, jo penso que és tot el contrari, és a dir, què és el que no té sentit? El que no té sentit és dimensionar la teva flota de cotxes autònoms per absorbir la màxima demanda, sinó que tu has de dimensionar-los per la teva mínima demanda. Tu el que vols és que aquests cotxes sempre estiguin funcionant, perquè el seu cost d'amortització és molt baix. En canvi, mirat des d'un punt de vista econòmic, un Uber, per dir-ho d'alguna manera, aquella persona ja carrega amb els seus costos d'amortització propis portant el seu propi vehicle, llavors té un cost d'operar que és marginal, és el que és, però en canvi el fet de que puguis introduir-lo dintre del sistema, la capacitat és molt àgil i a mi em pensa bé ser com una planta de cicle combinat o un molinet de vent. No sé si amb un pic de demanda pots ficar 35.000 cotxes més. No, però no és com una autoescalat. Però tots aquests cotxes que estan parats tenen un incentiu, vol dir que juga al Barça. Exacte. Perquè han d'estar en algun lloc. Han d'estar en algun lloc, exacte. Sí, però vull dir, jo què sé, com aquesta, com et diria, com aquesta gig economy, d'acord? Tu podries ser un conductor que dius, escolta, jo només treballo en els moments en què realment el sistema m'està dient que és molt més rentable, perquè, òbviament, aquestes unitats energètiques, o en aquest cas de conducció que fas per la ciutat, amb la gent d'Uber, es paguen diferent que els de base power, és a dir, els que van per sota són els autònoms, però no sé si l'analogia funciona, No, a mi... Tu que ets fan de la nuclear t'ha molat, Sí, m'ha molat. Però al cap i a la fi, jo crec que fent l'analogia amb el cotxe elèctric que abans dèiem, és, si ho discutim molt, això, que és entre la tecnologia i l'impacte social, ens acabarà passant el mateix que ha passat amb el cotxe elèctric, que la Xina ens passarà per la dreta, no? Bueno, avui Waymo encara és líder, que és grup Alphabet. Hi ha altres empreses als Estats Units, també, hi ha empreses de la Xina potents, hi ha una empresa de Londres, Wave, i a Europa para de comptar. Però no hi ha una empresa potent europea Wave. Bueno, si comptes Regne Unit... que tingui un cotxe sencer, no? Wave és proveïdor de end-to-end solutions, que n'hi dius tu. Sí, però Waymo vol ser el mateix. Vull dir, no? Però Waymo està fent el seu propi cotxe però perquè l'han de fer, però no volen fer-ho. estan oferint el servei i en canvi a Europa, doncs és això. Ara començaran amb Londres, sembla ser,
hi ha proves pilot anunciades a Múnich i altres històries, però al cap i a la fi és això, som tecnoscèptics a Europa una miqueta, Bueno, no? i que no Som hi ha- conservadors. I que no hi ha el en aquest sentit. capital. Una empresa de vehicle autònom a Europa pues, aixeca 20 milions, als Estats Units n'aixeca 500. Bueno, però això és el que també, no sé, veieu en altres sectors. Però no perquè no hi hagi Vosaltres, no? perquè no hi hagi el capital aquí a Europa. Bueno, perquè el capital està bloquejat amb altres històries, altres no? llocs. Aquí fem bolsos i rellotges. Està bé, també. No, veritat, està bé. Vull dir, aquí tenim Louis Vuitton i aquí tenim Rolex i, bueno, tenim altres coses i serem això i bueno, està bé, No. vull dir, no passa res. No, i que igual també és el que deia jo abans, al principi, no? Que al final és una guerra que tu has de triar si has de fer. Vull dir, jo me'n recordo quan va sortir, és que va coincidir que llançaven Uber aquí a Barcelona quan jo estava als Estats Units, i aleshores jo pensava, dir, clar, històricament, per què va sortir... Va fer un resum molt resumit, en un minut, de per què va sortir Uber allà, perquè tu no estaves al centre de San Francisco i trucar un taxi et deia, no vinc, si no estàs al centre no vaig. I si et venia un, et deia, bueno, estaré allà en mitja hora. Val? No és acceptable. Aleshores, què van dir? Anem a fer alguna cosa que el màxim que hagis d'esperar són 5 minuts. I aquesta era la seva mètrica, la seva North Star era aquesta. Val? Allà hi havia un clar cas d'ús. A Barcelona, generalment, després podem discutir sobre el tema, generalment un taxi no triga més de 3 minuts a arribar a casa, més o menys, si el truques, val? O tu pots reservar-lo, etc. Excepte per Cap d'Any. No, els pics després parlem de pics de feina, vagues, el que tu vulguis, vull dir que després també falten taxistes, vull dir, també s'hauria d'obrir aquest mercat i estic molt a favor d'això. Però, clar, què passa? Que el tema del cotxe autònom, igual, o sigui, així com l'Uber aquí o el cotxe a petició no ens donava aquest avantatge competitiu, no ens millorava la vida tan substancialment i t'havien de dir, no, bueno, és que al final aquí el que pots fer és demanar-ho per una app, ja veus tu, després totes les empreses de taxis s'han fet lo de l'app i fa servir FreeNow o fa servir Uber a Barcelona, no tens cap tipus de diferència amb el servei. Als Estats Units hi havia el tema de la puntualitat, el tema de l'eficiència i després també hi havia un tema de que al principi Uber era només Uber Black. O sigui, et venia una persona amb traje, amb un cotxe de puta mare, et conduïa superbé, et donava l'aigüeta, et deixava carregar el cotxe, quina música vols, etc. I aquí no has tingut aquesta experiència. Aleshores, clar, no sé si el cotxe autònom quan arribi aquí no passarà també exactament el mateix que als Estats Units. Per alguna cosa, la gent condueix com el cul als Estats Units, les carreteres estan fetes un fàstic, i és que a Europa generalment, moltes zones, les autopistes són molt millor que als Estats Units. O sigui, de fet, l'autopista que connecta San Francisco amb Silicon Valley és famosa pels seus forats, els potholes, són increïbles. Vull dir, dius, és que és la zona més rica del món, del planeta, i té forats cada 3 metres. Clar, els cotxes estan fets caldo de les rodes, amortiguadors, etc perquè és que el terra és escarós. Aleshores, bueno, potser allà té molt més sentit la conducció autònoma que aquí, en aquest sentit. Allà els millora un 10x i aquí un 2. El 2 és justificable? No, per això potser aquí l'adopció és més baixa. Sí, hi ha una analogia idèntica amb aquesta que traslada perfectament els sistemes de pagament. És a dir, aquí vam incorporar molt ràpid les targetes de dèbit, en canvi, les de contactless, les de xip, en canvi, als Estats Units van ser extremadament lents en fer-ho. És perquè eren més tontos? No, era perquè la solució que tenien era bastant més bona que la que teníem nosaltres. Llavors, el salt d'una altra... O culturalment. Exacte, no? I aquí van arribar molt ràpid, allà van tardar molt més, però simplement és perquè aquí la solució alternativa que hi havia era res, en canvi allà ja les tenien des de feia molt temps i ens és molt més fàcil a nosaltres incorporar-les que no pas a ells. Però, en fi... Hi ha el tema cultural perquè intenteu pagar amb targeta de crèdit a segons quines ciutats alemanyes, vull dir que... Ara ja no, Ara ha millorat, ha canviat bastant, però va falta que vingués el Covid. Va falta que vingués el Covid, era un putíssim drama. Sí, és que aquí, fins fa uns anys, la gent utilitzava les targetes de crèdit, es pensaven que eren de crèdit, però realment eren un dèbit aplaçat. És a dir, el concepte de crèdit americà no ha vingut fins que han aparegut aquestes, com es diuen, revolving o alguna cosa així, no? Revolving, això, que són aquestes que te tracen els pagaments. Cada 2 mesos o 3 mesos. Miquel, com ho portem, això? Jo crec que ja estem parlant d'aquest de crèdit, jo crec que hem de tallar aquí, Sí? Sí. Parlem... Bueno, no sé. Potser hi ha alguna pregunta des del públic. Obrim una pregunta? Sí, no sé. Si hi ha algú que digui... És que heu explicat moltes tonteries i ens agradaria preguntar... Massa força gent quan he parlat jo del tema dels taxis. No sé si algú s'haurà sentit ofès, però... Igual tenies algú del col·lectiu. La penya volia fumar. Elite Taxi, sí, he vist molts tatuats. En Ferran té ganes de preguntar? Què tal? Bona nit. Gràcies. Hem passat molt bona estona i amb la nova mobilitat aprenem moltíssim des dels podcasts, conduint el cotxe i fent trànsit, no? Vull dir que al final també està bé i s'ha de veure la part positiva de generar trànsit. D'estar al trànsit aturat. Una pregunta. El tema robotaxi. A mi el que em sorprèn sempre és que cada dia les ciutats són més caòtiques per circular i jo cada dia infringeixo normes de circulació, però perquè
t'hi porten a fer-ho. És a dir, et ve l'ambulància per darrere, t'has de saltar un vermell perquè no sé què passa, que ven de la bessura tinc que saltar una doble contínua per rebassar-lo. Tot això, tota aquesta IA que porta un robotaxi, com ho interpretes? És a dir, totes aquestes malifetes a nivell de conducció, com ho interpreta la IA d'aquest tipus de vehicles per deixar passar una ambulància, saltar amb un vermell i esquivant peatons del pas? Gràcies. No sé, jo he anat amb Waymo ara fa uns mesos, que vaig pujar amb la meva filla a San Francisco, perquè li he menjat tant l'orella que ara ella també deia, hem d'anar amb cotxe autònom, i va fer un parell de canvis, era molt més agressiu, és a dir, va fer posar-se en carril contrari, apartar-se, treure el morro, és a dir, fa moltes més coses molt més semblants a un conductor, no? O sigui, que es trenca les regles quan les ha de trencar, no? O sigui, que està trobant el punt d'equilibri. Abans, l'última vegada era fa 2 anys, era molt més marcat i seguir totes les normes de circulació, no? Jo crec que hi ha com un nivell, no?, que tu el pots posar quin és el risc que vols prendre, no? I això és regulable. Al final està entrenat en models d'IA, no? Però tots els models fas el tema del feedback, o sigui, com es diu això? Aprenentatge reforçat, no? Reinforced learning. Un dels casos més famosos de Waymo al principi, me'n recordo, va ser un que es van quedar amb un creuament d'aquests de 4, hi havia 4 cotxes, però un s'havia tirat més endavant, aleshores els altres interpretaven que era el que estava passant, però no era el que li tocava. Per tant, l'algoritme patava per tot arreu i aleshores estaven els 4 allà parats. Val? Per lo que fos es va quedar allà. Aleshores, clar, què passa? Això, a nivell de software, que és el meu camp, ho porto al meu camp, dius, ok, ho has detectat tu, quan veus què passa, anem a corregir això. I aleshores aquí ja li dius, canvies els pesos de l'algoritme, etc. Dius, ja no tornarà a passar. Et trobes sempre problemes nous. I aquest és un dels reptes que sempre hi ha des del desenvolupament del software de la IA. Però, clar, cada cop són casos molt més marginals. I la gent posa molt l'èmfasi en això, hòstia, mira què va passar en aquest cas, i dius, ja, però tots els altres, o el que dius tu, vull dir, hi ha gent que generalment, tu has dit, faig moltes infraccions i ha quedat com malament, aquí el company ha posat una cara de, hòstia, saps, no sé si ho hauria dit en públic, no? Però després ho has corregit dient, no, perquè ve l'ambulància, ve el no sé què, no sé quantos. La majoria de gent fa infraccions no forçades, sinó perquè no saben conduir, val? I això també era un dels reptes que ens hem trobat amb el tema del software, que és el de, ei, no s'ha de ser tan optimista a pensar o tan il·lús a pensar que tothom conduirà bé. Has de tenir en compte que tothom condueix com el cul. I això, de fet, estic pràcticament convençut que molts d'aquests algoritmes s'entrenen en ciutats molt més caòtiques que no ciutats molt estructurades. Vull dir, a mi m'agradaria pensar que s'han entrenat a Cairo, a Atenes i a Nàpols. A Delhi. No? A Delhi. Sí. Sí. Després hi ha un punt interessant. Per cert, a mi hem empatitzat molt amb aquesta idea de tenir una càmera de semàfor i que vingui una ambulància per darrere. No m'ha passat mai, però jo crec que si a mi em passés no la deixaria passar. Jo diria, no, perquè la multa no me la pagaràs tu, saps? Llavors, no, és que a mi això sempre... Prefereixo carregar un mort a l'esquena, no? Jo no vull saber res. Però no, és interessant perquè les tecnologies quan estan incipients les tecnologies tendeixen a convergir. Exemple estúpid. Tots els avions tenen 2 ales, no 3. Val? O que tots els cotxes tenen 4 rodes, la majoria. Quan les tecnologies són incipients, generalment pots tenir diferents competidors fent coses diferents, no? O sigui, mític cas del vídeo del Betamax i l'UHS, que al final acaben convergint en una. I aquesta és molt interessant perquè aquesta és la part que no vam arribar a comentar perquè en l'episodi últim que vam fer dels cotxes que deien al principi, perquè Waymo i Tesla s'estan aproximant al mateix problema des de 2 llocs absurdament diferents. I aquest punt a mi em sembla fascinant. Hi ha un article que es diu de Peter Lesson que explica aquesta idea de que mai pots jugar en contra de la computació a l'hora d'entrenar models i posa els mítics exemples que s'han vist durant la història de, per exemple, al principi quan jugàvem a escacs, intentàvem programar totes les possibles jugades, les comptabilitzàvem i el que fèiem bàsicament era un problema matemàtic de força bruta per intentar solventar, fins que al final va arribar algú que es deia AlphaGo i va dir, no, escolta, mira, no ho farem així, sinó que li ensenyarem moltes partides i aquest senyor, o aquest qui sigui, aprendrà a jugar sol en aquest joc. Tesla és AlphaGo, Waymo és el de les operacions matemàtiques, no? Llavors, i t'ho deia perquè hi ha una cosa interessant que ara fa un parell de setmanes va sortir la versió 14 de l'Autopilot, que és la mateixa amb la que funciona el robotaxi, i molta gent la va posar a prova, després parlem, la va posar a prova amb situacions on un taxi mai s'hi trobaria. Exemple, un McDonald's, el drive-thru.
és molt curiós, el cotxe amb autopilot para a la garita i quan li donen el menjar segueix endavant i para al lloc per rebre'l. O, per exemple, en un pàrquing per recollir el tíquet, surt, para, ningú li ha ensenyat mai això, però aquest sistema ha vist tantes vegades com els humans paraven a la garita i després, quan s'obria la barrera, sortia endavant, ningú ha posat l'algoritme. Quan s'obri la barrera, passa tu. Però ho han arribat a prendre d'aquesta manera. Waymo, en canvi, sí que és cert que té moltes més regles hardcodejades i per això depèn molt més de sensors externs i es comporta més robòtic quan, en canvi, l'altre sembla que es comporta més com un humà. Fins aquí. Però digues de Waymo, FSD i Robotaxi està patxejat, està optimitzat per la zona en què està funcionant. O sigui, no és el mateix software que té que pots tenir tu amb un Tesla amb Full Self-Driving versió 14. Està patxejat per la zona aquella, optimitzat. No tinc res a dir, no tinc expertise. No. Per fer-lo quedar una mica malament sempre que es pot. És que és molt difícil corregir el Marc, jo no ho he aconseguit. És que no. 4 anys de podcast, vull dir... Cuidao. O sigui, no és un tema a corregir. O sigui, el meu punt era simplement que estan utilitzant tecnologies diferents per aconseguir el mateix. És interessant a veure qui ho aconseguirà. Sí, jo mai a la vida, apostaria contra Elon Musk, mai a la vida. O sigui, bueno, si hi ha una data en què ha de fer el delivery, llavors sí, no? Si hi ha una data apostaria, però si no, mai apostaria en contra seva. Mai. Molt bé, nois, què us sembla? A mi se m'han acabat les bateries. Vinga.